vos vaig ensenyar el llibre de la demostració d'enfadato. Si estàs enfadat, segur que trenques un peluche i no pots jugar en el peluche. Però si tens por significa que et amoguis en el llençol. Siguiente pàgina, xiques i xics. Si estàs alegre, te menges un gelato. Y si estás triste, estás un poco nerviosa. Segunda pàgina, xiques. Quan eres tímida, estàs un poquet no parlona. Estàs un poquet despamplona. Però si estàs... I t'agrada molt el llibre, Carlota? I t'agrada molt el llibre, xiquets i xiquetes? Però a tu t'agrada? Sí. Falta una pàgina més. Ja. Falten moltes. Falten 3. Les tímides no fan res. Sols fan que mirar els mestres. No fan res, sols li toquen al mestre. Ja està? Sí. S'ha acabat el llibre. Adiós a tots, xiquets i xiquetes.